Després d'un mes de març atapeït de propostes culturals entorn la creació i experimentació literàries, com recitals poètics, tallers creatius, accions artístiques i rutes literàries, Roses donarà per finalitzat el cicle Març de Paraules aquest dimarts amb la presentació d'un llibre on la poesia en tornarà a ser la protagonista. Concretament es tracta del llibre titulat Roses de seda d'Amor Pomareda, que serà presentat a 7:15 del vespre al Teatre Municipal. Roses de seda és un recull de relats que dona veu a 12 artistes i creadores que en molts casos han viscut a l'ombra d'una figura masculina que ha impedit la seva projecció. Inicialment el cicle havia de finalitzar aquest cap de setmana amb la primera edició del Roses Free Battle i la segona visita guiada pels paisatges de la guia literària, però finalment s'ha vist ampliat amb la presentació d'aquest dimarts. El que sí que és un afegit és aquesta presentació del llibre que farem el proper dimarts, el llibre de l'Amor Pomareda, que vam estar en negociacions i parlant amb la gent de l'editorial, aviam si arribàvem a temps, i finalment hem arribat a temps per fer-la, però no vam arribar a temps per poder-la afegir en el full de la programació. Però bueno, sí, convida tothom, evidentment, a que vingui a la presentació. El cicle Març de Paraules es va iniciar el dijous 4 de març amb el recital Hem escollit a càrrec d'Òscar Intente i ha seguit tot el mes amb diferents propostes culturals com el taller d'escriure la realitat viscuda, la presentació de la guia literària de Roses que ha estat editada per la Universitat de Girona i la primera batalla de galls que va omplir de joves al Teatre Municipal la tarda del passat dissabte. El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Roses fa un balanç positiu d'aquesta edició del Març de Paraules, tenint en compte dos factors. El primer és que s'han pogut realitzar totes les activitats programades, a diferència de la passada edició on el confinament domiciliari no ho va permetre, i el segon és la bona resposta de públic en què han comptat totes elles i que demostra que els rosins tenen ganes de cultura tot i les limitacions imposades per la Covid. Sí, això no tingui cap mena de dubte, ho anem veient en tots els actes que anem fent, hi ha un grup de gent amant de la cultura i a més, quan parlo de cultura en un sentit més ampli, no només en un aspecte específic, tipus obres de teatre o literatura, sinó en tots els actes que fem des de l'àrea de cultura, que són molt diversos, doncs tenim un grup de gent, i podem estar ben orgullosos, ben contents a Roses, que participa a tots aquests actes i per això estem molt contents de la seva participació. Tot i que el cicle es doni per finalitzat avui amb la presentació del llibre Roses de seda, encara faltarà la representació de l'obra de teatre Yerma, que ha estat ajornada pel 18 d'abril.